Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, com cada dilluns, anem a analitzar tot el que ha ocorregut este cap de setmana en regional preferent, també en primera i segona, amb un cap de setmana boníssim per als nostres. I és que dels tres representants que tenim en preferent, avui hem conegut, o este cap de setmana hem conegut, tres victòries. A més, les tres amb una repercussió real en la taula classificatòria, perquè els contrincants més directes dels tres equips de la comarca han perdut els seus partits i, per tant, els punts d'este cap de setmana valen pràcticament doble i hem de seguir també sumant que els objectius estan aconseguint-se per ara per a tots els de la comarca de la Safor. Així pues, sense retrasar-ho més, comencem Fem Esport. I ja ho veuen en les seves pantalles, ahir van poder viure en directe per Telesafor el gran partit entre el Club de Futbol Gandia i la Unió Deportiva Calp, un partit en el que va acabar guanyant l'equip blanquiblau, 2-0, guanyava el Club de Futbol Gandia amb gols de Mauro Melo al voltant del minut 50 de la segona meitat, evidentment, i redondejava la victòria Francesc Vidal de penal en el minut 77 del partit. Victòria important que deixa diferents lectures del que ha ocorregut este cap de setmana i en el que portem de lliga. Per una banda, octava victòria consecutiva del Club de Futbol Gandia, que demostra el gran moment de forma que estan vivint els blanquiblaus. Encara que no hagin viscut el millor partit de la temporada, perquè no va haver massa ocasions clares de gol, cert és que amb molt poquet el Club de Futbol Gandia demostra que està més que capacitat per aconseguir anotar i portar perill a la porteria contrària. El primer gol arribava després d'una errada en defensa dels jugadors del Calp, que li feien caure el baló a Mauro Melo, i pràcticament a plaer i amb la confiança habitual que té el davanter gandià, anotava el gol, l'1-0, que donava també tranquil·litat i ganes de jugar al partit als jugadors d'Adrià Ferrandis. El segon, al minut 77 més o menys, després d'una internada on es quedava pràcticament sol, Francesc Vidal provocava un penal amb unes mans de Bergi, central de la Unió Esportiva Calp, i ell mateixa, Francesc Vidal, era el que s'encarregava amb molta decisió d'anotar el penal que posava el 2-0 al marcador, un llançament directe a la zona baixa del pal esquerre de la porteria de Cassius, porter del Calp, que ahir defenia una vegada més la porteria calpina. Així pues, 2-0, 8 victòries consecutives del Club de Futbol Gandia, i així les analitzava Francesc Vidal, golejador de la vesprada. Sentit el camp? Bueno, pues la veritat que m'ha trobat a gust el rater que ha estat, bueno, la segona part, i la veritat que m'he trobat a gust. Hem tingut ahir, bueno, hem tingut dos o tres eixides ahir per a poder marcar algun altre gol, però bueno, la veritat que content en la segona part que he fet, en el partit que hem fet de l'equip, molt serio defensivament, i la veritat que seguim. No toca altra que seguir. La veritat és que tu ho has dit, no? Eixa part defensiva s'ha notat, no? Avui la defensa ha estat impecable per part del Club Gandia. Sí, la veritat que jo crec que cada partit defensivament estiguem molt, o sea, molt millor cada partit. Les qüestions que ens comenta el míster en la part de la defensiva, jo crec que estem fent-ho, bueno, si no al 100%, al 90%, i, bueno, i molt contents també per la forma de defendre que tinguem. Content també, imagina, per gol, no? T'has assenyalat la samarreta, t'has assenyalat el nom, conta'ns. Bueno, no, sí, ha sigut simplement, pues bueno, no sé, el primer que m'ha eixit, i la veritat que sí, content pel gol, perquè, bueno, entre ja saps que visguem dels gols i, bueno, pues tornar-se a retrobar en un gol que feia temps que no marcava en lliga i, pues bueno, pues molt content, la veritat. Ja, per acabar, contar-te, ha perdut l'Ontinyent 0-3 contra el Muro, ahir guanyava el Tavernes, ara esteu a 7 punts de marxa sobre la promoció, cada dia més líders. Bueno, sí, nosaltres, la veritat que, mira, jo soc crec que ho ha comentat alguna vegada en alguna entrevista que m'han fet, sí. No sol mirar la classificació, m'agrada mirar-la quan queden 3 jornades, ha perdut l'Ontinyent, pues bueno, pues millor per nosaltres, però nosaltres és seguir partit a partit, guanyar, el que diu el míster, disfrutes guanyant, i no n'hi ha més. Ahí teníem el golejador, a un dels golejadors de la vesprada, Francesc Vidal, després d'anotar eixe gol de penal, que per cert, li ho preguntàvem també durant el partit, assenyalava la samarreta, assenyalava el seu nom anotat en la samarreta, jo crec que també per a
dir i reivindicar que és el davanter referència d'aquest club de futbol Gandia. I després de deixar-lo en la banqueta en el primer temps, amb este gol també reivindicava la seva posició com a titular del club de futbol Gandia. També parlàvem ahir amb el tècnic, amb Adrià Ferrandis, que entre altres coses destacava que després de la derrota de l'Ontinyent 0-3 front al Muro, li dona més valor encara si cap les 8 victòries consecutives aconseguides pel club de futbol Gandia. Sentim Adrià Ferrandis, entrenador de l'equip blanc i blau. Estem amb Adrià Ferrandis, tècnic del club de futbol Gandia. 8a victòria consecutiva avui així front al Calp. Com has vist el partit? Sí, bueno, més enllà de l'alegria de sumar 3 punts, jo crec que n'hi ha que recalcar això, no? Que l'equip, quan guanya 8 partits seguits és perquè està fent les coses molt bé, perquè està competint molt bé, crec que ha adquirit un gen guanyador, que pot estar millor o pitjor, però sempre competeix els partits, i sobretot en gran fase dels partits el dus on tu vols, no? Després ja depèn de l'encert, d'estar més o menys, però crec que l'equip sempre té, habitualment, en gran major part dels partits, té el partit controlat. Destacar, jo crec, per a mi, la defensa. Avui la defensa ha estat impecable. Habitualment sol estar-ho, però jo crec que Brines i Mayol, ajudats amb Bertó per davant, han estat impecables. Sí, a més era un partit difícil per a ells, ho havíem parlat durant la setmana, havíem treballat molt l'aspecte de contraatac d'ells, perquè ells 4-1-4-1 que ells utilitzen despenxen molt de futbolista, quan perds valor si no finalitzes jugades, que era una de les premisses del partit, pues te toca defendre a vegades en inferioritat numèrica, i bueno, crec que ho han resolt molt bé, han estat molt, molt llestos, han dut els atacs d'ells cap a fora, no? Allargant-los tot el que podien perquè trobarem aquesta igualtat numèrica en la recuperació de futbolistes en la transició i, bueno, molt content. Torno a dir que crec que som capaços de dur el partit on nosaltres volem i és per estar contents. Sorprenia al principi, no? La falta d'un davanter referència, tenies a Francesc i a Ximo i els has preferit guardar. M'imagino que no, al conèixer el Calp hauràs volgut fer un canvi estratègic. Sí, bueno, el plan de partit era fer eixides de balon curt, acumular futbolistes per dins en els laterals perquè fixaren els interiors i xinar espais, no?, a l'esquena d'ells perquè ocuparen tant Mauro com Nico. Crec que has començat molt bé, crec que s'havien trobat, crec que han tingut 15 minuts molt bons i després un parell d'errors en l'eixida de baló ens ha generat dubtes, no? Crec que no ha sigut una qüestió de que no estàvem fent-ho bé, ha sigut una qüestió de que ens generava dubtes, no? I ja no, el passe ja no tenia intencionalitat, era passe per passe i, bueno, pues això ha fet que se tornava més espessa la primera part. La idea era trobar les espais darrere dels interiors d'ells i, bueno, després en la segona part, en la veient del 0-0 i que no estàvem trobant en comoditat el que volíem, doncs hem tret una altra punta per a ser més profuns. Ja per acabar, sé que sols penseu en vosaltres, però avui l'Ontinyent ha perdut 0-3. Sou més líders encara. Bueno, te vaig a donar un missatge pensant en nosaltres, val? Crec que un resultat de Xina de l'Ontinyent el que li dona molt de valor al que estem fent nosaltres. Tindre aquesta continuïtat, un partit avui, la gent pot dir, l'equip no ha estat, home, doncs hem guanyat 2-0, no? Vull dir, estar mal i seguir guanyant o estar menys bé de lo que la gent espera i estar guanyant, jo crec que parla molt a les clares i molt bé de l'equip i de com competeix. Això és preferent, veure bon futbol no és fàcil i el que n'hi ha que estar és quan estàs bé guanyar i quan no estàs mal, això, quan no estàs bé, pues, continuar sumant, no? I aquest equip ho està tenint. Ahí estaven les paraules de l'entrenador que ara està en una zona exitosa del club de futbol Gandia, Adrià Ferrandis. Per cert, no era l'única victòria i, a més, important de la setmana, també guanyava 4-1 la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna front a l'Atleti Benidorm amb un hat-trick de Jorge Seral, que ara mateix és el màxim anotador després d'estos 3 gols sumat als 2 de la setmana passada. Per tant, màxim golejador del Tavernes amb 12 gols, molt seguit de prop per Adrià Sabater amb 10. 4-1 guanyava la Unió Esportiva Tavernes front a l'Atleti Benidorm, també guanyava 1-2 el Club Esportiu La Font front al Club de Futbol La Nucía B, el filial de La Nucía, en el Camilo Cano. Els de Alberto Gregori aconseguien guanyar 1-2 amb un gol en el primer minut de Sergio Verdú i un segon en l'últim minut de Joan Fluixà i, per tant, aconsegueixen una victòria importantíssima. De la resta de resultats, destacar la derrota avoltada 0-3 de l'Ontinyent 1931 front al Muro Club de Futbol i també destacar l'empat del Xàbia en front al Pedreguer o la derrota també 3-0 del Dénia front al Racing Benidorm. Per tant, resultats idonis i perfectes per a que el club de futbol Gandia siga líder indiscutible d'este grup quart de regional preferent amb 37 punts i la Unió Esportiva Tavernes es col·loque com a segon classificat
de la tabla classificatòria amb 32, seguidament després de l'Ontinyent amb 30, l'Olleria amb 28 o el Dénia amb 26. Destaca també la bona posició del Club Esportiu La Font d'en Carròs, que amb 20 punts i dècim en la tabla classificatòria està 9 punts per damunt de la zona de descens i, per tant, està aconseguint a la perfecció l'objectiu clar d'esta temporada, que és la permanència. Tot això era el que ocorria en regional preferent, però també ha hagut jornada en primera i segona regional, on destacava, per una banda, l'empat del Real de Gandia a domicili 1-1, empatava els de David Martí front al Gorgos i continuen tenint grans opcions de lluitar per l'ascens, sobretot després de la derrota del Cullera 3-2 en casa de l'Altea. És el resultat més destacat de primera regional. En segona, bueno, hi ha diversos partits també que podem destacar. Per una banda, el del Beniopo, que guanyava 0-2 en casa del Cullera, i és un dels equips també amb major importància esta temporada en segona regional, en eixe grup 11. Molt bones actuacions els que estan fent els jugadors de Joano Fuster, un equip que, recordem, és el segon any de vida després de que l'any passat crearen la categoria amateur, i en tan sols 2 anys estan convertint-se en un dels principals equips de la segona regional, com dèiem, en eixe grup 11. Amb això ens despedim per el dia d'avui, amb estos resultats destacats de la primera i segona i l'alegria de les 3 victòries dels 3 equips de la comarca de la Safor en regional preferent en el grup 4. Nosaltres tornem demà amb tota l'actualitat del bàsquet, així, a Fem Esport. Fins demà.